inicialment es va generar un projecte per empoderar a les dones i nosaltres estem treballant a partir d'entrenadores i per donar-los un espai s'ha creat uns combinats, que són combinats de jugadores d'edat sub-21, generacions 2001, 2002 i 2003, i vam decidir que el que volíem era jugadores de la primera categoria que tenim aquí a Catalunya, que és Copa Catalana, i a partir d'aquí anar omplint amb jugadores que estan jugant en Lliga FEB i jugadores de primera catalana. S'han buscat dos espais per poder fer aquestes activitats, un d'ells és a Gavà i l'altre és aquí a les Franqueses. Han sigut espais que molt amablement ens han cedit aquests clubs i que ho han fet de forma altruista i que realment ens anirà molt bé. Quan vam fer el plantejament de demanar jugadores de Copa, el primer procés va ser avisar els clubs que hi havia aquesta activitat. Quan els clubs ens van donar l'okay, vam començar a enviar missatges a través de correus electrònics a les jugadores. Les jugadores, la gran majoria, per no dir totes, van estar molt contentes de que es fes aquesta activitat. I un cop ja van donar el seu okay, el que vam fer va ser mirar com es podríem omplir per dalt i per baix. No? Per dalt, amb jugadores FEB, que també en tenim algunes, que ens han dit que cap problema, quan no tinguin competició, elles s'adhereixen als entrenaments, que serà el proper dia 10 d'abril, i les de primera catalana, que són les jugadores que hem incorporat com a últimes jugadores, pensant que la necessitat que tenim és de poder fer 4 combinats amb 12 jugadores cada combinat, i que siguin les millors jugadores que tenim en aquestes categories. Doncs el projecte de mentoria em sembla que és un avanç, sobretot a nivell del bàsquet femení, perquè crec que tot estava molt parat i la federació ha fet un pas endavant per poder fer-nos créixer, tant a les entrenadores com, bueno, això també dona oportunitat a les jugadores, i bueno, nosaltres estem superagraïts per poder donar un pas endavant com a entrenadora i créixer. Per mi, personalment, sempre he estat a grans clubs i amb molts grans entrenadors, però sempre he sigut com una segona entrenadora i portant equips petits i tal. Llavors penso que gràcies a això crec o segur que tindré bones oportunitats i podré seguir creixent com a entrenadora i sobretot a nivell de motivació i bueno, estic molt il·lusionada amb tot això. Bueno, espero estar molt de temps amb tot això, tenir molt bona continuïtat i que duri molt de temps. I sobretot aquests entrenaments, tindrem dos entrenaments més un torneig i amb ganes d'arribar fins al final i de fer-ho el millor possible. Em sembla una molt bona oportunitat per les dones, per les entrenadores, per les jugadores, per conèixer gent, perquè sobretot per els mitjans de comunicació, el bàsquet femení i qualsevol esport, el món femení és molt important i no té la visualització que mereix i tot.